hay que saber que no es tuyo. Tú estás en una situación mal, pero no es tuyo. Este lo entendemos, todo entendemos que ese no es mío. Que sea pronto o lento, tú vas a salir. No quería irnos porque había un montón de gente que no tenía ningún lado a ir, ninguna parte. Vam proposar fer aquest documental en el moment en què aquí a Badalona nosaltres estem cobrint, no, a nivell informatiu, doncs el dia a dia també de, o els fets noticiables a l'entorn d'aquesta realitat, la que es viu a les naus, i ens va tocar també cobrir doncs el que havia passat a la nau del Progrés, que són moltes de les persones que sortien de l'incendi, no, del Gor, es van traslladar a una altra nau similar al barri del Progrés, no, i vam haver de cobrir informativament el desallotjament. En aquell moment ens adonem doncs això, que la problemàtica s'enquista, es perpetua i que val la pena escoltar de primera mà, no, la veu de les persones que viuen aquesta realitat, però d'una manera més tranquil·la, no quan estan en un desallotjament, no quan hi ha els bombers atenent doncs les víctimes d'un incendi. Aquest documental és una producció molt difícil de realitzar. Estem tractant amb gent que està en el seu pitjor moment personal, estan atrapats, no es veuen un futur i encara menys estan receptius a que tu els vulguis gravar. El documental està fet amb un equip mínim, un equip que no és gens invasiu, era una càmera petita, normalment gravat sense trípode i sense il·luminació, per intentar reflectir el que allò era i amb la màxima agilitat possible. Trobareu doncs el testimoni, per exemple, de l'Ibu, un jove que havia viscut a la nau del Gor durant forces anys. Ho compaginava doncs amb feina, sempre feines molt precaritzades, perquè per aquesta manca, no, d'una regularització administrativa de la seva situació al país. La nave que m'ha jo vivia ahí. La nave que se quemó, jo vivia ahí. El moment que estuve en Sanit, jo estava en Jaén, trabajar en la aceituna. Es algo que nadie no lo puede imaginar. Yo imaginaba que un día se van a acabar la nave, pero la manera que se acabó es algo horrible. Nadie no deseaba que si alguien muriera ahí, se va a morir de esta manera. Hemos pasado fatal. El documental Berra me ha hecho mucha ilusión y no sabía que iba a salir tan importante así. Ojalá que los mensajes que hemos dejado, todo el mundo lo escucha. Si estás aquí, es extranjero, no estás legal, es un poco complicado. Si no tienes papel, es un poco complicado. Pero a mí, gracias a Dios, yo lo tengo y sigo luchando yo siempre. Donar veu a perfils de persones com l'Ibu és molt important perquè és un nano que ha vingut a buscar-se la vida, és una ment molt brillant, ha sigut capaç d'aprendre castellà només veient la televisió i parlant amb els veïns, i aquests perfils són els que no surten normalment a les notícies, però és molt alt el percentatge de nois i són nanos que poden sumar, igual que podem sumar qualsevol que hem tingut la sort d'haver nascut aquí. Hem estat molt contents ara recentment perquè aquests dies, no, des de ja fa un temps, el documental En Trànsit està fent tot un circuit per festivals. Recentment hem estat seleccionats per el dia de l'estrena, no, de l'arrencada del Festival de Drets Humans de Molins de Rei, i va ser tot un gust poder estar en allà presents, i després esperem poder fer algun programa especial aquí a la televisió local de presentació, poder recuperar tots aquests testimonis i ja sí, emetre en obert En Trànsit.